central. Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Bé, molt bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts. President Lula da Silva, molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, senyor ambaixador del Brasil, senyor Xavier Rugar de Ventós, senyora vicepresidenta, consellers, president Maragall, senyores diputades i senyors diputats, senyores i senyors, molt benvinguts en aquest acte de concessió del Premi Internacional Catalunya en la seva edició número 24 en el president Lula da Silva. Com vostès poden comprendre, és un gran goig i a més un honor molt gran poder fer la distinció a una persona del renom i de la projecció internacional del president Lula da Silva. Aquí li agraïm moltíssim que estiguin aquí i que hagi trobat el temps per poder rebre aquest premi que, insisteixo,
arriba enguany a la seva 24a edició. Per començar l'acte té la paraula el senyor Xavier Robert de Ventós, president delegat del jurat del Premi Internacional Catalunya, que farà la lectura del jurat de concessió del Premi Internacional Catalunya d'enguany. President, membres del jurat que han pogut venir malgrat el canvi de dates que hem tingut, ambaixador, cònsols, amigues, amics. Com molts de vostès saben, el Premi Internacional Catalunya es concedeix anualment a aquelles persones que han contribuït d'una forma decisiva amb el seu treball creador a desenvolupar els valors culturals, científics o humans arreu del món. En aquest acte, el premi es representa per l'entrega al guanyador de l'escultura La clau i la lletra, que no la veig aquí. Generosament cedida per Antoni Tàpies, que en pau descanses. Gràcies, Antoni, en nom de tots els que som aquí. Fins avui, el Premi Internacional de Catalunya ha estat otorgat, entre altres, a Karl Popper, Jacques Cousteau, Mislav Rostropovich, Edgar Morin, Václav Havel, Amartya Sen, Jacques Delors, Doris Lessing, Harold Bloom, Claude Lévi-Strauss, que els francesos diuen Lévi-Strauss, Sun Tzu-chi, el president Jimmy Carter i Haruki Murakami. No sembla un mal club, oi? Formen el jurat del premi d'aquest any 2012 els següents membres: Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya i president d'aquest jurat; Ricard Bofill, Juan Manuel Bonet, Josep Maria Castellet, Agustí Colomines, Jacques Delors, l'únic cas que és un premiat i també jurat que ha sigut, vaja, Bàrbara Heinrich, Edgar Morin, Ambler Moss, Marianne Neumann, Josep Ramoneda, Richard Sennett, Gianni Vattimo, Anna Veiga, Jorge Wagensberg i jo mateix com a president delegat. I bé, en aquest any 2012 el jurat ha decidit otorgar el Premi Internacional Catalunya al president del Brasil, Luis Inácio Lula da Silva, artífex de la transformació d'un país del tercer món en una societat més justa i fins i tot en una potència emergent. En els 8 anys del seu mandat, les efectives polítiques de Lula da Silva han fet el joc de mans, o han fet el prodigi, de pujar el salari mínim al 20% i alhora reduir-ne la despesa pública al 16%, cosa que ha suposat, com reconeixia Times i Newsweek, o no sé quin dels dos, el millor projecte conegut de transferència de rendes fet en el món, mai. Un programa dut a terme mitjançant l'operació combinada de Bolsa Família i Fome Zero, que inclouen microcrèdits, accés a l'habitatge, protecció de la selva amazònica, alfabetització, desfavelització i erradicació del treball esclau, un treball hereu encara de l'estructura colonial latifundista de les facendes. Les facendes, una estructura encara viva, com tristament ens recorda la persecució a mort d'aquests dies d'una persona que és amiga del president i alhora guanyadora del Premi Internacional Catalunya, el pare Pere Casaldàliga, el bisbe Pere Casaldàliga, que li hem donat el premi i que vostè coneix.
I bé, el jurat va destacar especialment el tarannà personal de Lula da Silva, que entre altres coses es caracteritza per... I vaig fer 4 o 5 punts a partir del que m'havíeu dit, el millor que vaig poder. 1. La transformació d'una esquerra ideològica i doctrinària en una força més pragmàtica que no tingui escrúpols, que no va tenir escrúpols, a reprendre i a valorar, i no pas denunciar, bona part dels plantejaments de l'anterior president, Fernando Enrique Cardoso. La capacitat, doncs, de fer una política realment popular sense caure en el populisme en què tal sovint desemboquen processos semblants. 3. La transformació del seu sindicalisme d'origen en una força política que es distancia dels reflexos estrictament corporatius o merament reivindicatius que també han sovintejat en el món sindical. 4. L'inici d'una política exterior audaç que ha estat capdavantera de les relacions sud-sud i que des d'una política de cooperació amb els Estats Units ha defensat els seus propis punts de vista i interessos. En què? Doncs, per exemple, en fer prioritari el Mercosur enfront de l'estrictament lliure canvisme d'ALCA, que algú en deia Al Capone, que era el sistema que proposaven els americans, l'àrea de libre comercio de les Amèriques enfront del Mercosur, que va prioritzar el president Lula. 5. El coratge d'haver endegat una transició alhora política, econòmica i en bona mida nacional. Una operació de la que, a una altra escala i en una altra conjuntura, els catalans en coneixem avui tant la necessitat com la dificultat. 6. La sorprenent eficàcia amb la que Lula ha aconseguit desenvolupar una societat civil i unes classes mitjanes que sembla que han de marcar la pauta dels anys vinents, tot transformant aquella potència emergent en una potència efectivament emergida. Un bon o proper exemple en podria ser el Consorci Catalano-Balear, Catalano-Brasiler, firmat recentment entre la banca d'inversions brasilera Pactual i Albertis per gestionar els túnels del Cadí i de Vallvidrera. I no n'és un altre l'enorme prestigi de què fruit Oscar Niemeyer en l'arquitectura mundial. I per acabar, el jurat vol manifestar la seva admiració per la tenacitat personal de qui va tenir el coratge de continuar en la lluita després de perdre per 3 vegades les eleccions a la presidència, fins que, no a la tercera, allò que diu la tercera va la vençuda, no, no a la tercera, a la quarta, se'n va sortir i se'n va endur el gat a l'aigua. Luis Ignacio Lula da Silva, deixa temes i problemes irresolts, certament, des de la corrupció fins a la insuficient protecció de l'àrea amazònica, a l'aposta radical pel biodiesel, el bioetanol, en el seu cas, temes tots ells que ocupen avui l'Institut Lula, fundat per ell mateix. Però per rematar i no fer massa seriós aquesta presentació, deixeu-me dir també que en el seu mandat el Brasil va aconseguir la nominació per celebrar el Campionat Mundial de Futbol del 2014 i els Jocs Olímpics del 2016. Què més voleu? Sé, estimat president Lula, que desitjàveu també poder assistir a un partit del Barça al Camp Nou i no hem pogut connectar les dates. Veieu que en aquesta vida, encara que sigueu president, no es pot tot. Moltes gràcies. Senyores i senyors, tot seguit el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró, president de la Generalitat de Catalunya, lliurarà el 24è Premi Internacional Catalunya
a l'excel·lentíssim senyor Luiz Inácio Lula da Silva, president del Brasil del 2003 al 2011. Té ara la paraula l'excel·lentíssim senyor Luiz Inácio Lula da Silva, president del Brasil del 2003 al 2011. Eu tenho que tomar muita água por um problema de edema na garganta ainda. Bem, eu quero cumprimentar meu caro amigo Artur Mas, presidente da Generalitat da Catalunha. Quero cumprimentar o embaixador brasileiro na Espanha, Paulo Campos. Quero cumprimentar a senhora Núria de Gispert, presidente do Parlamento da Catalunha. Quero cumprimentar todos os membros do governo da Catalunha. Cumprimentar o senhor Jordi Pujol, ex-presidente da Generalitat da Catalunha. O senhor Pascal Maragall, ex-presidente da Generalitat da Catalunha. Quero cumprimentar as autoridades presentes, membros da imprensa, os companheiros representantes do movimento sindical espanhol e da Catalunha, da UGT e das comissões obreiras, os companheiros ex-ministro Luiz Dulce, que me acompanha, e o escritor Fernando de Moraes. Quero cumprimentar cada companheiro e cada companheira aqui presente. Se eu soubesse, eu iria falar catalão. Como não sei, vou falar o meu português, que eu espero que seja compreendido, porque hablarei despacito para todo mundo compreender. Queridos amigos e queridas amigas, ao longo da vida, enfrentei duras batalhas. Primeiro, como líder sindical, durante a ditadura militar, lutando pelos direitos dos trabalhadores e pela conquista da democracia. Depois, como líder partidário, para fazer chegar ao poder pelo voto democrático um projeto político que fizesse o país retomar o crescimento econômico, gerar empregos, promover a inclusão e reduzir a desigualdade social. O que, felizmente, fomos capazes de realizar nos 8 anos em que presidi o meu país. Quando soube que havia sido agraciado com o importante Prêmio Internacional da Catalunha em abril deste ano, tinha acabado de enfrentar a mais desafiadora de todas as batalhas, a luta pela minha própria vida. Eu tinha concluído o tratamento contra um câncer de laringe que fora diagnosticado 6 meses antes.
venci. Mas demorei muitos meses para me recuperar dos efeitos colaterais da quimioterapia e da radioterapia. Agora, já recuperado e pronto para novos embates, venho receber e agradecer de todo o coração a generosidade da Catalunha. Dessa Catalunha democrática e progressista, que desde a sua heróica resistência ao fascismo nos anos 30 do século passado, é um símbolo internacional da luta pela liberdade e justiça social. Minhas amigas e meus amigos, é com grande emoção que chego a Barcelona para receber esse prêmio do qual me orgulho duplamente. Eu me orgulho porque, como presidente do Brasil, busquei um caminho que unisse crescimento econômico e distribuição de renda. Naquele momento, grande parte do mundo considerava como verdades os dogmas do chamado Consenso de Washington, que davam garantias ao capital especulativo e relegavam a segundo plano o bem-estar dos seres humanos. Adotamos outro modelo de desenvolvimento, privilegiando a economia real. Esse novo paradigma mudou para melhor a situação do meu país e, sobretudo, as condições de vida da população brasileira. O Brasil não se projetou no cenário internacional somente porque tornou-se a sexta maior economia do mundo, com perspectiva de tornar-se a quinta nos próximos anos. O Brasil é reconhecido principalmente porque é hoje uma nação mais justa, porque tirou da extrema pobreza 28 milhões de brasileiros e promoveu a ascensão de 40 milhões de pobres para a classe média. Também me orgulho por receber o mesmo prêmio que foi conferido em 2006 ao brasileiro catalão, Dom Pedro Casadáglia, em reconhecimento à luta por ele travada em defesa da dignidade do povo pobre da Amazônia brasileira. O Evangelho diz que todos os homens foram feitos à imagem e à semelhança de Deus. Dom Pedro levou esse ensinamento ao limite e sempre viu a face de Deus no rosto de cada um dos desprotegidos daquela região do Araguaia, onde se fixou e a qual dedicou sua vida. Casadáglia levou ao meu país a força espiritual da Catalunha. Nosso bispo, forjado na tradição libertária catalã, é uma referência moral e política para todos os democratas brasileiros. Além do mais, como excelente poeta que é, ele encarna no Brasil o talento notório dessa terra que nos deu Gaudí, Miró e inúmeros outros magníficos artistas. Amigas e amigos, recebo essa homenagem em nome de todo o povo brasileiro, que foi o grande responsável pelas conquistas do meu país nos últimos 10 anos. Nos 8 anos do meu governo e nos 2 da querida presidenta Dilma Rousseff, demonstramos que o acesso do pobre aos direitos de cidadania e ao consumo é capaz de estimular toda a economia. O Brasil não distribuiu renda para crescer, mas cresceu porque distribuiu renda. Em 2003, quando assumimos o governo, lançamos o programa Fome Zero, com o objetivo de alimentar os que não tinham o que comer. Em outubro daquele ano,
lançamos o programa Bolsa Família, já orientado para garantir uma renda mínima mensal aos brasileiros e brasileiras mais pobres. Vocês, que vivem num continente em que esses problemas foram, em grande parte, superados há décadas, podem se espantar, mas a garantia de uma renda mínima aos pobres brasileiros revolucionou a economia brasileira. Os benefícios do Bolsa Família, dado através de um cartão magnético, impulsionou fortemente o nosso mercado interno. O consumo da população pobre fez prosperar o comércio. O setor de serviços passou a ser uma fonte de renda para aquela população que vivia à margem da sociedade de consumo. A política de transferência de renda, a ampliação do crédito, a elevação dos salários e do salário mínimo, entre outras medidas, aumentaram o poder de compra das classes populares e possibilitaram a ascensão social de grandes parcelas da população. Todos os setores da economia se beneficiaram. Setor de alimentos, vestuário, eletrodomésticos, automóveis, construção civil e outros. Foram criados, em 10 anos, 18 milhões de empregos formais no meu país. Foi esse aumento do poder de compras dos brasileiros que deu ao meu país condições de enfrentar as crises financeiras de 2008 e 2009. Mais investimentos públicos e privados geraram mais empregos, mais salários e mais possibilidade de consumo. Estes foram os antídotos que nós usamos contra a crise financeira que abalava o mundo, na contramão dos países que exigiam das nações credoras uma política restritiva que resultava em menos oportunidades, menos rendas e no sacrifício de parcelas já desprotegidas da população. Caros amigos e caras amigas, existem várias formas de fazer política. Até 2 anos atrás, fiz a política através de processos eleitorais democráticos. Foram os votos dos meus conterrâneos que me deram legitimidade para defender, nos fóruns internacionais, uma ordem internacional mais equilibrada e justa. Encerrados 2 mandatos eletivos de presidente, continuo a fazer política, porque tenho uma crença profunda na humanidade e na capacidade dos homens e mulheres de lutar pela justiça. O meu papel político agora é pregar que o desenvolvimento de um país deve representar a prosperidade de todos os seus cidadãos. E é pregar que o desenvolvimento global, da mesma forma, deve ser o resultado do progresso de todos os continentes e de todos os países. Este é o momento da inclusão dos pobres na economia dos seus países e dos países pobres na economia mundial. E gostaria de dedicar esse prêmio, que tanto me emociona, a todas as pessoas que acreditam e lutam por um mundo menos igual, menos desigual, mais justo e solidário. Meus queridos amigos e amigas, estou vindo de uma viagem que começou em Berlim, num debate com os dirigentes sindicais alemães. Passei na França, num debate com os socialistas franceses. E agora estou aqui na Catalunha, recebendo um prêmio. E eu queria dizer 2 palavras para vocês. Não foi de graça. Não foi favor que permitiu que o povo da Europa e o povo da Catalunha
conquistassem o estado de bem-estar social que vocês conquistaram. Muita luta aconteceu. Muitos protestos, muitas reuniões e, quem sabe, centenas e centenas de huelgas feitas pelos trabalhadores. A União Europeia, eu considero um patrimônio da humanidade no campo da democracia. Eu jamais imaginei que, depois da Segunda Guerra Mundial, fosse possível a União Europeia estar unida como está hoje. Entretanto, percebe-se que tem defeitos. E os defeitos não podem levar nenhum político ao desespero de querer jogar fora aquilo que vocês construíram ao longo de tantos anos. A hora é de muita reflexão e de muito debate, porque tem uma diferença fundamental entre a situação do povo da Espanha e do povo da Catalunha, do povo europeu e do povo brasileiro. Nós estamos num momento de ascensão, porque estamos conquistando agora o que vocês conquistaram há muitas décadas atrás. Nós estamos conquistando hoje o que vocês conquistaram há 20, 30 ou 40 anos atrás. E eu queria dizer para vocês que o momento é um momento de reflexão, que vocês não podem permitir, em momento algum, que haja um retrocesso nas conquistas que vocês fizeram ao longo dessas últimas décadas. Nós estamos lutando para conquistar. Vocês têm que lutar para não perder. E eu acho, e disse na Alemanha, disse em Paris, e vou dizer agradecendo ao prêmio, nós precisamos parar de discutir crise econômica. E nós precisamos parar, começar a discutir soluções. Eu vou dar um número para vocês. Nesses últimos 4 anos, 9 trilhões de dólares foram colocados à disposição para salvar um sistema financeiro irresponsável, desregulado, que não teve nenhum controle. E a pergunta que eu faço é: quantos trilhões de dólares foram colocados para gerar e para garantir os postos de trabalho do povo da Europa e do mundo inteiro? Meu caro presidente, eu sei que, com a importância política que a Catalunha tem na Espanha e no mundo, eu sei que a luta que vocês travaram ao longo de séculos é exemplo para muita gente na Espanha e fora da Espanha. Só tem uma coisa que nós precisamos fazer daqui para frente: não perder a esperança. E não acreditar que a crise causada pelo sistema financeiro internacional seja maior do que a capacidade de luta e seja maior do que a esperança do povo da Catalunha. Se a gente acreditar nisso, a gente pode debelar essa crise e fazer a Europa voltar a garantir o estado de bem-estar social que vocês conquistaram nos últimos anos. Muito obrigado.
Bé, senyores i senyors, si em permeten unes paraules per poder fer la cloenda d'un acte que em sembla que ha estat doncs, no només solemne, com correspon amb un Premi Internacional Catalunya, sinó també un acte entranyable, i crec que podem dir que després d'escoltar en el president Lula da Silva un acte potent, molt potent, des del punt de vista del missatge. I li agraïm en el president Lula da Silva la claretat d'aquest missatge, la fermesa de les seves conviccions i, si m'ho permeten també, la claretat del seu exemple personal i també del seu exemple en la seva trajectòria política. Quan s'ha dit al començament per part d'en Xavier Robert de Ventós que el president Lula da Silva havia arribat a la presidència la quarta vegada, jo he dit, mira, aquí hi han similituds a mitges, miro 12 mitges, i no m'hi extendré perquè són temes, diguem-ne, més locals que no interessen tant en els nostres convidats. Però bé, més enllà d'això, jo volia dir que apreciem moltíssim l'esforç del president Lula da Silva per ser amb nosaltres. Havíem tingut l'esperança que el tindríem aquí. Ha costat una mica, perquè durant tot aquest any hem intentat en diverses ocasions que poguéssim tenir-lo conjuntament a Catalunya. Finalment ho hem aconseguit i jo li agraeixo moltíssim aquest esforç i aquesta sensibilitat. I a més ens alegrem que estiguin aquí amb aquest molt bon estat personal i que ens adreci amb aquesta fermesa les paraules que ens ha adreçat. I a més, deixeu-m'ho dir, crec que tots plegats estem il·lusionats per poder rebre a una persona com el president Lula da Silva, i no només il·lusionats per rebre'l, sinó també il·lusionats per poder-li fer aquesta distinció. Premi Internacional Catalunya és un intent que va néixer fa 25 anys enrere, amb diversos propòsits. Un dels propòsits, no ho hem d'amagar, és que sempre tenim, diguem-ne, l'objectiu de situar Catalunya al món. Nosaltres som un país, comparat amb Brasil, molt petit. Si el comparem amb extensió, som 300 vegades més petits. Déu-n'hi-do. Si el comparem amb població, som 30 vegades més petits. Però, en canvi, des de la nostra voluntat i vocació de situar-nos al món, no som petits. No som petits. Sempre en aquest sentit hem volgut, diguem-ne, excel·lir, hem volgut projectar-nos, hem sentit aquest neguit i aquesta necessitat, fins i tot aquesta voluntat, de situar el nostre país al món, amb la nostra dimensió, però també amb el nostre exemple, que finalment és l'exemple no només de la nostra història, sinó també de les aportacions de persones concretes i de persones individuals. Abans s'ha citat concretament a un català universal, brasiler d'adopció, com és en Pere Casaldàliga. Per tant, hi ha aquest objectiu de situar Catalunya al món. Però, si m'ho permeteu, i crec que això no sonarà presumptuós, el Premi Internacional Catalunya també té un altre objectiu, que és contribuir a millorar el món des de Catalunya. Posar el nostre gra de sorra. El nostre potser és un gra de sorra petit, però és important. Per nosaltres és important. I pensem que des de Catalunya podem fer aquesta contribució a millorar el món. Per això aquest Premi Internacional Catalunya sempre ha tingut la voluntat de premiar persones que han fet que la humanitat en el seu conjunt avanci i que faci que la gent sigui gent més culta, sigui gent més sensible, sigui gent més segura i sigui gent més lliure. I per tant, en definitiva, a través d'aquest gra de sorra que Catalunya intenta transmetre al món o posar en el món, el que intentem també és que les persones siguem tots plegats millors persones. És una contribució modesta, si voleu, però que com a nació i cultura mil·lenàries que representem, i subratllo mil·lenàries, nosaltres doncs, podem dir que també formem part del mosaic del món. Formem part d'aquest mosaic. Som una part, si voleu, petita, però som una part del mosaic del món com a catalans i com a catalanes. I no només som una part d'aquest mosaic, sinó que a més tenim la legítima ambició d'ajudar a transformar i a fer evolucionar aquest mosaic del món.
amb la nostra petita, modesta, però també decidida i molt ferma aportació. Per tant, insisteixo, aquest Premi Internacional Catalunya té aquesta doble voluntat. La voluntat d'ajudar a situar Catalunya al món, que Catalunya sigui coneguda, que sigui, si pot ser, apreciada també, no només coneguda, sinó apreciada, i a més, com us deia, que nosaltres puguem també, a través d'aquesta aportació catalana, poder contribuir en aquesta transformació del conjunt del món. El president delegat del jurat, en Xavier Robert de Ventós, ens deia, i crec que són paraules que val la pena recordar, que aquest Premi Internacional al president Lula da Silva es fa també pel seu esperit transformador. Crec que el president Lula da Silva ha sigut un gran transformador. Un gran transformador partint de la realitat, no negant-la, i entenent la realitat. I a partir d'aquí, amb una gran voluntat de canvi, i després d'una presidència de 8 anys, amb uns resultats tangibles. Ell mateix ens deia fins a quin punt, ho ha dit ara fa poca estona, fins a quin punt el Brasil s'ha fet en aquesta darrera dècada un esforç molt gran, ingent, gairebé gegantí, de transformació del país, de la societat, i molt amb una clau de justícia social, d'ajudar la gent que clarament eren gent més vulnerable o gent més desafavorida. I ens deia el president Lula da Silva que el Brasil ha fet això que nosaltres, com a societat, vàrem fer fa unes quantes dècades enrere. I és veritat, és cert que va ser així. Nosaltres, aquesta mateixa transformació, transferències de rendes, creació de l'estat del benestar, igualtat d'oportunitats, tot això a nivell espanyol, a nivell català, ho vàrem poder fer a finals dels anys 70, principis dels anys 80, durant la dècada dels 80, durant la dècada dels 90. Hem estat treballant durant una generació sencera per poder crear a casa nostra aquest estat del benestar que el Brasil s'ha impulsat d'una manera més recent, però d'una manera molt decidida. Moltes de les coses que s'han fet al Brasil en aquests darrers 10 anys ens poden servir d'exemple. Ens poden servir d'exemple. I d'aquí també una altra lliçó que en podem treure. Sabent de tota manera que una part de l'esforç que està fent el seu país, nosaltres el vàrem fer abans. I sabent també que aquests esforços són esforços que s'han de mantenir en el temps. El president Lula da Silva ens deia, amb bon criteri, no us deixeu perdre el que heu construït. No feu ni un pas enrere. I nosaltres en aquest moment tenim la sensació com a país que estem fent algun pas enrere, des del punt de vista d'aquest estat del benestar que tant ens ha costat construir. Tenim aquesta sensació, perquè estem sotmesos a una pressió molt dura de política europea que ens porta a una situació que ens complica molt les coses. I no només això, sinó que dintre del context de l'estat espanyol estem sotmesos també a una situació que des d'una òptica catalana també ens complica molt les coses. Catalunya avui podria, pels seus propis mitjans, pels seus propis recursos, pel seu propi esforç, assegurar el manteniment de l'estat del benestar que tant ens ha costat construir. Nosaltres podríem fer-ho, però en aquest moment això ho tenim en part amb interrogants com a conseqüència d'aquesta situació del projecte europeu i com a conseqüència d'aquesta situació a dintre del context espanyol. Ens trobem en aquestes condicions. Però sabem que el que ens diu el president Lula da Silva és cert. Sabem que té raó. Sabem que hem de fer el màxim esforç sense perdre l'esperança, com ell deia, sense perdre l'esperança, per intentar no fer passos enrere en això que tant ens ha costat de construir. Si se'm permet, també m'agradaria que des del Brasil i des d'altres països del món es pogués agafar com a exemple el que ha passat a casa nostra per entendre-ho com una certa lliçó, no? I és que a vegades creixements econòmics d'una certa importància sostinguts en el temps, com ha estat el nostre cas, però amb unes bases no prou sòlides, quan les coses empitjoren se't poden girar en contra com un bumerang. I és el que ens hem trobat a casa nostra. Hem tingut un creixement econòmic molt sostingut durant molts anys, hem creat molta riquesa, molta gent de fora ha vingut a treballar a casa nostra, moltíssima. Abans li explicava al president Lula fins a quin punt a Catalunya hi ha hagut un fenomen immigratori d'una proporció extraordinària, només en 10 anys.
Per tant, hem ofert molta feina, no només a la gent de casa, sinó també a la gent de fora, però ara ens trobem que les bases del nostre creixement econòmic no eren prou sòlides. I això, poc o molt ara, doncs, ens qüestiona el nostre model de cara a aquests propers anys. Per tant, aquells països que ara estan creixent i estan creixent bé, també, òbviament, agafant aquests exemples d'altres països com el nostre, han de vigilar en el sentit que el seu creixement sigui un creixement sòlid, que tingui unes bases molt ben estructurades i que això, amb el pas del temps, a més, es pugui sostenir d'una manera important. També voldria afegir que, de tota manera, parlant de Catalunya i també de Catalunya en relació al Brasil, voldria fer notar als nostres convidats i al president Lula da Silva que Catalunya, malgrat les enormes dificultats que té, que les té, objectivament, també és un país que està molt orientat cap a l'exterior. És l'economia més oberta de tot el sud d'Europa, no només d'Espanya, de tot el sud d'Europa. La que està exportant més, la que atrau més turisme, la que està fent inversions més estratègiques, les que està apostant pel futur des del punt de vista de la innovació, de la recerca, de bases sòlides pel nostre creixement futur, de la universitat. I això val la pena retenir-ho perquè en la relació amb molts països del món, Catalunya en aquest moment doncs, està estrenyent aquest tipus de relacions, i amb el Brasil també. Ara fa un any aproximadament es va crear la Cambra de Comerç Catalunya-Brasil, aquí tenim el seu president que ens acompanya també, que conjuntament amb moltes empreses catalanes, algunes molt grans, s'han citat un abans, no?, que ha fet una operació recent molt important, però d'altres petites i mitjanes empreses, són, insisteixo, empreses que en aquest moment estan fent coses interessants en un mercat tan important i tan gran, en un país tan gran i tan important com és el Brasil. Voldria acabar fent notar també que un altre dels mèrits del president Lula da Silva, ho deia en Xavier Robert de Ventós, és haver estat protagonista molt principal, no únic, sinó molt principal, de tota una transició política, econòmica, social i nacional a dintre del Brasil. Catalunya, amb una altra dimensió, també està en un procés de recuperació econòmica, de transició econòmica, d'objectius socials i de transició nacional. I esperem que amb el bon exemple que hem vist en el Brasil siguem capaços de liderar conjuntament la societat catalana, un projecte que també té a veure amb la llibertat i amb el progrés. Aquest projecte de transformació de Catalunya des del punt de vista del seu dret a decidir, des del punt de vista de les seves estructures d'estat, de tal manera que nosaltres puguem també defensar-nos millor en el context internacional. Abans es citava en Pere Casaldàliga, jo recordo una expressió seva quan parlava del cristianisme, deia en Pere Casaldàliga, referint-se al cristianisme, els cristians, deia ell, som soldats derrotats al servei d'una causa invencible. I els catalans no som soldats derrotats, encara que en algun moment puguem estar una mica, diguem-ne, ferits en la batalla, però també sabem que la nostra causa pot ser invencible. Pot ser-ho si som capaços de tenir la unitat interna, la cohesió interna, la voluntat interna i la fermesa i claretat en els nostres objectius, com ha tingut el president Lula da Silva en la seva presidència. I els resultats són ben evidents. Els millors desitjos en el president Lula da Silva de cara al futur, en el seu país, el Brasil, desitjos que compartim també amb el nostre, amb Catalunya, els millors desitjos també per les seves grans convocatòries esportives d'aquests propers anys, del 2014, Mundial de Futbol, del 2016, els Jocs Olímpics. Nosaltres, aquí ens acompanya el president Maragall, vàrem tenir uns grans Jocs Olímpics a l'any 92 que van transformar la capital de Catalunya en positiu. També en aquest sentit hem sigut un bon exemple que, de fet, ha sigut referent a molts altres països del món i, en qualsevol cas, els millors èxits. President Lula da Silva pot tenir una tranquil·litat, que és que el 2014 Catalunya encara no serà selecció nacional des del punt de vista futbolístic i, per tant, potser guanyarà el Brasil. Però que aprofitin aquest moment, perquè podria passar que en algun altre moment Catalunya hi fos present i aleshores ja no sé si el Brasil ho tindria tan fàcil. Moltíssimes gràcies i moltes felicitats.
Senyores i senyors, a continuació, la Societat Coral Joventut Tianenca, sota la direcció d'Eli Canes, interpretarà l'himne nacional de Catalunya. Senyores i senyors, a continuació servirà un refrigeri al pati dels tarongers. Moltes gràcies per la seva assistència i bon vespre. La familia.